Cowards és un duet que gira entorn a la construcció masculina, als seus dogmes, a la masculinitat més tòxica, contemporània, i la peça el que fa és contraposar elements justament per qüestionar aquests models i obrir portes a noves lectures. Si pot ser, ens preguntem també per què ens estranya veure a dos personatges estereotipats en situacions que potser culturalment no estem avesats. Cowards, que significa covards, fa referència justament a la covardia, a la deshonra més gran que teòricament pot patir l'home. És a dir, l'home pot ser valent, dur, però no pot ser covard. Qui és més covard? La persona que amaga totes aquelles febleses o justament la persona que no ho fa i decideix viure una dissidència tant sigui de gènere com d'identitària? Per mi és el segon cop que vinc a actuar a València, però és el primer cop al Carme Teatre i realment és un espai amb molt de caliu, amb unes condicions, crec que un tamany i una situació perfectes, i el tracte és exquisit, vull dir que amb moltes ganes, ojalà, puguem tornar molts cops.